El Cerverense ha donat la gran sorpresa de la jornada davant el Mallorca B. El filial vermell es va avançar al primer temps amb aquest gol de Jaume Pascual. Al minut 62, Xavi Darder aconseguia l'empat per a l'equip revelació d'aquesta temporada. 7 minuts més tard, Tomàs Leal feia el 2-1, que ja seria definitiu i donava l'hora al gran ensurt. Al moment de la rematada, el futbolista cerverí va patir una topada duríssima amb el porter Benji. Es va rompre el nas i va necessitar punts al pòmul i a la sella. El nou líder de la categoria és la Unió Deportiva Eivissa de Toni Amor, que en va fer 6 al Llocetense. És la 8a victòria consecutiva dels pitiusos, que ja sumen 33 punts, pels 31 del Poblense al segon classificat. Els dos cartrolles s'imposaren 5-1 al Santanyí, amb un hat-trick d'Aitor Pons. El menorquí va encetar el marcador al primer temps. A la represa, Quique va empatar. Pons va aparèixer en escena al 70 per desequilibrar novament i fer el 2-1. Agut Jaquinto, ja recuperat de la seva lesió, va fer el tercer al 75. Pons i Escrig, aquest de penal, completaren la golejada dels poblers. El Constància es col·loca quart després de derrotar 2-0 el Platges de Calvià. Àlex Cabezas i Xus Seco liquidaren el conjunt de Carlos Martínez. El Felanitx és 5è, amb 26 punts, els mateixos que els inquers. Els de Jaume Mut s'imposaren al Mercadal per 2-1. Nico, el temps de descompte, va fer el gol de la victòria dels felanitxers. El Mercadal és penúltim amb 4 punts. Aquest gol de Joan Roig al darrer ala de partit va donar els 3 punts al Manacor a Can Fetis. Els blanquivermells es posen en 19 punts i igualen el Binissalem a la classificació.